soc l'Edu López i avui parlaré sobre l'ungla de gat i ens preguntarem si volem un món més verd. Ara entendreu per què faig aquesta pregunta. La nostra protagonista és l'ungla de gat, pertany al gènere Carpobrotus, rep el nom d'ungla de gat, de bàlsam, també de patata fregida, perquè si us hi fixeu en les fulles semblen patates fregides verdes. Fa unes mates molt frondoses, molt verdes, i les flors venen en groc, venen en rosa. És una planta molt xula, molt bonica, la veritat. Aquesta planta, a més, té un sistema radicular molt desenvolupat. Té unes arrels molt desenvolupades que el que permeten és fixar les dunes. També aquest sistema radicular permet que sigui molt resistent a la sequera. Això també és gràcies al sistema fotosintètic CAM-C3, que el que fa és que perdi menys aigua per les fulles. I també és molt tolerant a la salinitat. O sigui que la planta aquesta és ideal per plantar-la a les platges. Què passa? Que és una planta al·lòctona. Aquesta planta ve de Sud-àfrica, del sud d'Àfrica, de la punteta de baix de tot, de la província del Cap. I s'ha plantat a regions del món que tenen un clima semblant, com la conca mediterrània, Califòrnia o Austràlia. Però és que a més és una planta al·lòctona invasora. Això què vol dir? Hi ha moltes definicions de què és una espècie invasora. La que potser utilitzaríem en aquest cas és la de l'Ibbes, que fa una especial èmfasi en què té un impacte negatiu a l'ecosistema. És una planta al·lòctona que un cop s'ha establert en un ecosistema té un impacte negatiu. Per explicar una mica com funcionen, com actuen les espècies invasores, potser presentaré aquí el concepte de nínxol ecològic, tenint en compte un hipervolum unidimensional, sona molt raro això, és un espai amb n dimensions en el qual cada dimensió és una variable ambiental diferent. Aquest nínxol ecològic és el conjunt de variables ambientals, aquell espai en el qual una espècie pot existir i pot autoperpetuar-se, pot existir a llarg termini i reproduir-se. És a dir, que tenint en compte uns recursos, per exemple, l'aigua, la llum, els nutrients, interaccions entre organismes, com pot ser la competència o la depredació, i trets funcionals, si la meva planta té la fulla més llarga, la fulla més curta, més ampla, més estreta, les arrels més superficials, més profundes, doncs a partir d'això s'estableix un nínxol ecològic. En els ecosistemes hi ha una compartimentalització d'aquests nínxols ecològics, és a dir, en aquest espai n-dimensional cada espècie troba el seu espai, de tal manera que poden coexistir. Han evolucionat conjuntament durant milions d'anys, de tal manera que si hi ha una planta que és molt competitiva, que explota d'una forma molt eficient els recursos, les altres plantes poden coexistir amb ella, tenen uns mecanismes per tal de poder existir, trobar el seu espai dins l'ecosistema. Què passa quan arriba una espècie invasora? Doncs que aquesta espècie invasora és nova a l'ecosistema. Les plantes que abans hi eren no estan adaptades per coexistir amb aquesta espècie i no tenen recursos per poder seguir existint. Llavors, hi ha moltes que són apartades de l'ecosistema, que desapareixen, i n'hi ha d'altres que poden coexistir però es veuen apartades en petits espais de l'ecosistema. Això és el que fan les plantes al·lòctones invasores, però sobretot no utilitzem això per argument per ser xenòfobs, perquè realment no és... Hi ha molta gent, he vist gent a xarxes que ho compara amb la immigració, no. De fet, això és més semblant a com actuen els pisos turístics. Els pisos turístics, les espècies invasores, arriben a l'ecosistema, arriben als nostres barris, fan fora les espècies al·lòctones, fan fora les nostres veïnes i trenquen les dinàmiques que hi ha a l'ecosistema, trenquen el teixit associatiu dels barris i realment monopolitzen tot el que és l'ecosistema. No sé si aquest paral·lelisme ens serveix per veure millor com actuen les espècies invasores. Doncs bé, el Carpobrotus, la planta de la qual estic parlant, el que fa és un canvi del pH i de la composició del sòl, de tal manera que si hi havia plantes abans que estaven adaptades a viure a les dunes, que té un pH, les dunes tenen un pH i una composició del sòl determinat, ja no hi poden viure, perquè han canviat aquestes condicions. Què més? També suprimeix la germinació d'altres plantes, per tant només pot créixer ella.
i també afavoreix l'acumulació de brossa que pot venir o per l'aire o per l'aigua, i això no és bo. Però com hem arribat fins aquí? Doncs bé, els ecosistemes dunars, les platges, són uns sistemes naturals molt dinàmics. Realment podem tenir una platja aquí i dintre de 10 anys, 20 anys, 30, potser ha desaparegut. Però això és abans de la pujada al nivell del mar. Realment és així. Això no ens permet explotar el litoral. Totes les activitats econòmiques associades a l'explotació d'aquesta línia del litoral de la platja no es poden desenvolupar si aquesta platja desapareix. Llavors, apareix aquí la nostra planta, el Carpobrotus, que fixa la duna i permet que la platja sigui allà, es mantingui allà. De fet, es veu moltes vegades associada a urbanitzacions a peu de platja, càmpings, xiringuitos, i a més aporta un valor estètic important, és maca la planta, això no es pot negar. Però, clar, abans hi havia plantes als ecosistemes dunars que fixaven les dunes. Però què passa? Que aquestes plantes potser tenen punxes, no són tan boniques, no són tan verdes. La majoria de l'any estan grogues, estan seques, hi ha com clapes de dunes, realment no és tot exuberant, no és tan bonic, no és tan verd. Potser això el que volem fer és abocar els tròpics, on volem estiuejar, els indrets paradisíacs, on la vegetació sempre és verda perquè plou, aquí no, i on volem estiuejar realment, on volem passar estona. O potser també volem abocar els paisatges verds de l'Europa central, on també plou molt, tot està més endreçat, tot és més verd, tot és més blanc, i tot està més endreçat, perquè la natura, segons la concepció de la majoria de la societat, només és bonica quan està endreçada, quan es pot dominar. Llavors, volem un món més verd? Potser no. Potser volem un món verd, però que punxi. Potser volem un món on hi hagi capiguda pels grocs, pels marrons, també pels grisos, pel sol nu. Per al dinamisme, volem un món on hi hagi capiguda per tots els colors, perquè realment els nostres paisatges són diversos. La natura també és diversa. Volem una natura realment diversa. Nosaltres som part de la natura i depenem de la natura i també som diversos. Llavors el que hem de fer és abraçar, celebrar aquesta diversitat que està tant en la natura com en nosaltres. I moltes gràcies a totes. Science Queers.